Per maridar aquest magret amb foie, el que nosaltres des d'aquí Rosàs us proposem és aquest vi d'aquí, que és el Finca Sant Martín, un vi elaborat per la bodega Torre de Oña, que està situada a la Rioja Alavesa i que pertany a la vegada a un grup bastant més conegut, que és la Rioja Alta. Bé, nosaltres hem triat aquest vi perquè el que buscàvem amb ell era un nexe d'unió entre el que podia ser una carn poc feta com és el magret i el foie, que tendeix més cap a un toc més dolç. Llavors el que hem buscat és un vi amb certa estructura, amb cert cos per suportar el magret, però que a la vegada ens aporta molta fruita, molt fresc, que és un vi, realment aquest és un vi que quan ens el posem a la boca notarem una explosió de fruita, però amb un equilibri molt bo amb fusta. És un vi que ha passat per botes de roure francès i americà, aproximadament sobre uns 18 mesos, i aquest pas per bota ens acaba de fer un vi molt rodó, un vi molt equilibrat i amb unes notes a torrats que ens ajudaran perfectament a lligar-ho amb el nostre magret. És un vi que creiem que us pot agradar molt, esperem que us agradi, òbviament, i res, nosaltres estem aquí per qualsevol cosa. Si veniu de part del programa de cuina a prop, us farem un petit descompte amb les recomanacions que fem aquesta setmana i disfruteu molt del vi i ja sabeu, si teniu qualsevol dubte ens podeu trobar a Facebook o a Twitter. Salut!